Blai. D'aquí. No sé què té, però enganxa molt. Aviam, jo vinc a Cadaqués de l'any 78. Començava a pujar 60 dies, 80 dies a l'any. Com vaig passar el 100, vaig dir, bueno, com a mínim havia passat un terç de l'any quasi a Cadaqués. I des de l'any 2007 que ja no marxo de Cadaqués. I sobretot les èpoques aquestes d'hivern, que per mi és on hi ha l'autèntic de Cadaqués. Vull dir que a l'estiu la gent està treballant i costa molt trobar la gent autèntica d'aquí, però... Bueno, la natura i la gent, les dues coses, els dos contrastos. Vull dir, gent que no hagués tingut ocasió de conèixer i la natura. La natura és el que em va flipar potser més. Però trobes gent, relacions a tot arreu, veus passar el món, vull dir que... Segurament tot és una mica surrealista, vull dir... Trobes... O realisme, vull dir, no sé si és tan realisme, per mi és realitat, vull dir, és el que dius al final. Vull dir, no és tan surrealista, és real, no? És trobar-lo. Podria ser, perquè aquí hi ha una realitat, jo és la que visc. I va arribar aquí i ja no continua pedalant. Diu, el món ja passa, no he de voltar tant, no? Bueno, jo penso que és un meteorit, això. Les pedres aquí ja són... tenen algun magnetisme que enganxa molt. Sempre coses positives. No he viscut coses negatives, no? Tot el que m'ha portat a nivell de persones, a nivell de natura, tot és... positiu. No. La gent m'agrada molt conèixer. Tant la gent autòctona d'aquí, que és per mi molt especial, com gent de fora que no hagués tingut ocasió de relacionar. Sí, té un magnetisme, té alguna cosa. Jo dic, no cal voltar pel món, el món passa per aquí.